Hola bona tarda, amics. Benvinguts un dia més aquí a la Grada Ràdio, programa que parla de l'actualitat perica. Tenim actualitat perica, no segurament la que voldríeu. Eh, ojo, Tarjeta amarilla, que funcionen els, els, aparells. Tenim actualitat perquè tenim equip. Bé, bueno, tenim equip. Tenim aquí el primer equip. És a dir, ha tornat el primer equip. No, no sense estilidències, eh? De moment, sessió de gimnàs, ara us ho explicarà la Marta, però bé, ja tenim aquí els nanos, ja han tornat després d'aquestes vacances que no han estat malament. Molta gent ha rajat de les vacances, eh? Molta gent ha rajat perquè diu, hombre, tal com estem, mm, a lo mejor seria mejor haver hecho esto más cortito o haver començat a treballar abans. Bueno, a veure, eh, no els podem tenir com en una dos roda de hàmster donant voltes tot el dia, ni que s'ho mereixin alguns. No, és millor que s'esbravin. Jo penso això, eh? Jo penso això. Tu penses que no? Jo penso que sí. És millor que surtin, és millor que s'esbravin, és millor que facin el que tinguin que fer doncs, amb les seves amigues i vinguin relaxats, i malsem els meus amics, i vinguin relaxats, i vinguin mm, amb un altre esperit, eh, que hagin fet el famós reset. Jo penso això, perquè al final, insisteixo, doncs, eh, estem en una situació absolutament atípica, s'ha aturat el futbol, no havíem viscut el futbol de clubs, no, no havíem viscut una cosa similar mai, amb la qual cosa és millor que els jugadors vinguin un pèl oxigenats. I, i si això ha servit doncs perquè vinguin d'una altra manera, doncs benvinguts sigui. Sí. Aviat ho sabrem. Després hi ha un estaix, i després hi ha moltes coses, el que no hi ha són fitxatges. Aquesta és, jo crec, la gran assignatura pendent. tampoc he vist que la majoria d'equips s'hagin reforçat, però la veritat és que pocs ho necessiten com nosaltres. I al final, doncs, si no hi ha fitxatges, no fitxatges, no partir. És a dir, si no hi ha fitxatges, la cosa no, no canvia, no pot canviar. Tenim el que tenim, arribem fins on arribem, el compromís dels jugadors amb el seu tècnic arriba fins on arriba, però no n'hi ha prou. Amb la qual cosa, tot el que no sigui, doncs que vinguin reforços amb aquesta plantilla, per molt que entrenin, per molt que els haguéssim tingut doncs, a full entrenant, tampoc hauria servit per, per canviar molt el perfil d'aquesta plantilla. Però bé, però bé, eh, avui en parlarem d'aquest tema, avui en parlarem d'aquest retorn i també us explicarem el que s'hagi pogut saber de tot el que significa que l'Espanyol hagi tornat a la feina. I a partir d'ara, esperem que ja que tenim aquí per aquí, doncs, també puguem tenir una mica més de feedback justament amb els nostres homes a través d'aquest programa eh, i, de, i del servei de premsa. Sense més, anem a començar amb les notícies del dia. Som-hi. Notícies del dia. Marta Mendoza, com estàs? Bon dia, Francesc. Bé, m'agradaria començar abans de les notícies del dia i fer una crida i dir-li si des d'això pot arribar a Mancio Ortega que el club que ha de comprar el té aquí, a casa. No, que no, Vull allò, dir que no cal era que... mentira, allò, al final. No. Lo de Mancio Ortega no, no i del Manchester United que va sortir ahir ho van desmentir de seguida. No, no, no. No? No, no. No té bueno. visos de prosperar, però està clar, ara igual té més a prop el Depor, No? que el deport també el podria rescatar. Però nosaltres som els més simpàtics. Home, això sí, està clar, està clar. Què més? Vinga, va, comencem. Deies avui l'equip, després de 13 dies de vacances, ha tornat a la feina i ho ha fet amb una sessió íntegra de gimnàs. Per tant, per ara no s'han calçat les botes, no han sortit a tocar gespa, així que haurem d'esperar de un dia més. Demà l'equip s'exercitarà i esperem a veure si demà ja podem tenir aquestes primeres imatges del retorn a la feina. Un retorn a la feina que, com explicàvem avui, avui a la web, doncs bé, amb aquesta coseta de dir arribaran fitxatges, no arribaran fitxatges i després també eh, per seguir una mica l'evolució de l'estat de varis jugadors. Correcte. Gori ja sabem doncs, que a Batrutani va fent, però clar, tenim en un limbo important a Adrià Pedrosa, ja no només per la, per la seva renovació o no amb l'Espanyol, sinó pel seu estat de forma. També estem molt pendents de Pol Lozano, ja us vam dir que tenia per 3-4 setmanetes, ha, haurem de veure quina és doncs, la seva tornada paulatina amb, amb el grup i en aquesta tessitura també hi tenim a Rubén Sánchez, que després d'haver recaigut dels seus problemes, en principi, ara sí que hi hauria d'anar tornant progressivament i hauria d'estar disponibilíssim pel partit de Copa i, si més no, doncs pel del dia de cap d'any al Camp Nou. Així que diversos al·licients en aquesta tornada a la feina i, com us dic, haurem d'esperar un dia més per poder tenir imatges, ja que avui l'equip doncs, ha fet només gimnàs. Molt bé, perfecte. Més. Doncs aviam, César Montes, hi ha molta gent que es segueix preguntant i a les notícies que n'hem publicat doncs, es van fent preguntes. Uh, es poden fer diversos uh, aclariments, perquè ens envien de primera mà des de Mèxic el que ens anuncien és que Monterrey es i o sigui, m'ho diuen, diu Monterrey especularà, tenen el jugador ah. al Mundial i doncs com us deia ahir, la sensació que tenen des de Mèxic és que el jugador i l'Espanyol en aquest cas encara que tinguin un acord ja poden dir missa com se sol dir, en aquest cas Monterrey vol esperar, saben que el tenen un aparador perfecte així, doncs... Eh, Normal. no, cantem victòria, perquè al final aquesta bona gent són els que tenen la paella pel mànec i el que ens diuen des de Mèxic és que Monterrey doncs esperarà, que no té absolutament cap pressa per tancar res en precipitació, per tant algú que juga en contra dels interessos de l'Espanyol. I d'altra banda, eh, ahir també apareixien diverses notícies i doncs, per sort doncs tenim fil directe allà a Mèxic i ens deia, deien que els pares del futbolista de César Montes havien estat per aquí a Barcelona, que havien sí, estat a l'ambaixada... I, i Però més. el propi Javier de Haro va desmentir. Eh? També ah, vale, doncs sí. això no ho he vist. Sí, bueno, va, doncs va, va dir que, que ho... havien estat aquí els pares, uh -huh. és cert, Sí, és cert. Però eh, després va publicar, crec que el diari Ara, que no havia estat per ell, sinó que havia estat pel germà i el propi Javier de Aro va rectificar, va dir que, que és veritat, que, que, no, que no havia tingut això en compte i que aquí havia estat, doncs, havien estat els, els pares, sí, però pel, pel germà, pel germà. que juga a Avilés. Està Curiós, cedit, eh? està cedit a l'Avilés de segona RFF i està, està cedit pel Necaxa, és el seu club a, a Mèxic, el Necaxa, en aquest cas doncs, està cedit a l'Avilés des d'aquest estiu, per tant doncs van venir a regularitzar els permisos de residència del seu germà, però bueno, que ja va bé que es vagin entrenant per quan hagin de regularitzar l'altre permís de residència. Però bé, en qualsevol cas, que posem-nos tranquils eh, una vegada més i per desgràcia nostra, perquè en cap cas eh, hi ha res eh, bueno, fet a, als, en aquest sentit. Després, ahir doncs, es va celebrar, ja ho sabem, aquest dos, proper 2023 es celebrarà el centenari de, de l'estadi de Sarrià. De fet, des de la plataforma Memorial Sarrià ja es va fer embullir l'olla. Doncs ahir la Fundació de, de l'Espanyol, encapçalada pel seu president, l'Antoni Fernández Teixidor, va presentar a la seu del districte de Sarrià, Sant Gervasi, els actes que es duran a terme en commemoració d'aquest centenari. Aquí esteu veient les imatges de l'acte que va tenir uh, lloc ahir. I entre d'altres iniciatives, el que es va revelar és que es col·locaran dues plaques de record a l'estadi de Sarrià dintre sí, però volem dels llars actuals. Volem més. Ah, exacte. La publicació d'un llibre històric, el llançament de marxandatge propi, fins i tot la disputa d'un partit de veterans entre els veterans de l'Espanyol i els dels Sants per commemorar una data tan destacada. I a l'acte, doncs, com heu vist també a les imatges, eh, va haver-hi presents el CEO de l'Espanyol, el Mao Ye, el patró de la Fundació, l'Alberto Ferrandez Díaz i altres personalitats doncs, de, de l'entorn per i finalitzant doncs, va ser Antoni Fernández Teixidor com a president de la Fundació qui va tenir unes paraules. Molt bé. Eh, això, evidentment, no va en col·lisió, al contrari, va en la mateixa direcció que Memorial Sarrià, el que passa és que Memorial Sarrià vol anar un pèl més enllà del que proposen i el que farem per això estem recollint totes les... Ui, això sona molt... Alt. El que estem és, d'alguna manera, recollint idees per donar doncs, a la Fundació, també per donar doncs, al club i al propi Ajuntament per veure quina és la millor manera, segons la gent, segons el poble, per dignificar aquest estadi. Perfecte, què més? Doncs tenim ja horaris del cap de setmana el filial de Luis Blanco que és líder del grup 3, recordeu de segona RF, rebrà demà dissabte, o sigui, si demà no sabeu què fer, doncs demà dissabte a les 6 de la tarda hi ha partit a la Dani Jarque els pericos rebran el València més talla i bé, el conjunt X és 6-D amb 20 punts són 3 menys que els pericos i, i atenció perquè és l'equip que menys encaixa del grup, per tant no serà un rival fàcil no. pels de Luis Blanco D'altra banda, el femení de marca bastant jugarà aquest diumenge, ho farà a les 5 de la tarda i ho farà a l'Ezama contra l'Atlètic Club B, que és el cué de la seva categoria, i finalment el juvenil A de Xavi Coromines, eh, bé, en el que podria debutar Joris Manquant, que ja és oficial, ja té tots els papers en regla, de fet ja podria haver debutat el cap de setmana passat, però finalment no va ser així, veurem si és aquesta setmana i si ho fa definitivament amb el juvenil A, perquè tal i com va anunciar el club estarà a cavall entre el juvenil A i el juvenil B, doncs en el seu cas intentaran mantenir les bones sensacions de l'última jornada, en aquest cas contra el Huesca, conjunt al que rebrà el diumenge a les 12 i mitja a la Dani Jarque. Perfecte, doncs queda dit tot i, evidentment, molta sort als equips que han de disputar aquests partits, perquè l'Espanyol ve, per exemple, de defensar el liderat i és una cosa mm -hmm. prou important. Què més? Què més? Doncs tenim el nostre recull de calendari de, de les penyes, si et sembla, doncs podem fer un repàs, aviam per on comença a ficar-nos al antivarrantes. Mira, comencem amb l'agenda del cap de setmana, amb els partits que tenen els de la gran penya espanyolista Manigua, tant en el cas del dissabte i del diumenge, i els, els que no paren mai, que és la penya espanyolista d'Alcalá de Henares, que també en aquest cas el diumenge té partit contra, en aquest cas, los fumaos. Los eh, fumaos, eh? No, no. Bueno, los fumaos. Divertit tot ell. Després passem de diapositiva. També tenim, aquí és on entra en acció, vintena gala de penyes de l'Espanyol eh, aquest dissabte a les 6 de la tarda a l'RC Stadium. Tindrem una infiltrada allà, una enviada especial que ja ens passarà una miqueta de revista a la Isaura, la tindrem no. allà a primera línia de foc. I també hi ha el 15è aniversari de la penya espanyolista Pericus de Montmeló, aquest que serà el diumenge 27 a les 2 del migdia. Què més, què més, què més? Aquí els tenim, vinga, runners espanyol, dissabte 26, tenen la cursa de l'Esquirol a Pallajà i el trail de Sant Climent, i diumenge, Déu n'hi duret, perquè els podem trobar a mitges maratons, a, a la Marató de Sant Sebastià, a la Jean Boen, i, i després també per Bilbao, per tant, els tindrem per tot arreu. I ja per últim, eh, força partidets els que afrontaran a la penya de, de la Roca, la penya blanquiblava de la Roca, tant en futbol masculí com man femení. Com sempre us dic, si voleu mirar amb detall tota aquesta agenda del cap de setmana, podeu entrar a les xarxes socials de la Federació Catalana de Penyes. Perfecte, doncs eh, dit queda, dit queda. Molt bé, un cop hem dit això, un cop hem dit això, eh, crec que tenim que passar ja a la pregunta del dia, no? Sí. Sí? Doncs som-hi. Pregunta del dia per gentilesa de Ferran Vacacional. Som-hi. Pregunta del dia. Avui l'hem posat tard, culpa meva, però és interessant, perquè justament és una reflexió amb la mateixa línia que us feia a l'espitx inicial. No? Eh, els he sentat bé? No els he sentat bé, les vacances? Què creieu? Sou partidaris de que s'haguessin quedat aquí corrent? Penseu que si no hi ha fitxatges és igual? Què pensa la gent? Doncs la gent pensa en un 54% dels que hi han votat és que sense fitxatges eh, és igual, un 22% diuen que no, que seguirem igual, tot i que està aturada, un 19% que sí, que han aconseguit fer un reset, i un 5% l'opció menys votada que no haurien d'haver parat. Molt bé, perfecte. Don, I què més? Doncs mira, vols que llegeixi sí. algun dels, dels comentaris? Aviam, aviam, aviam. Que, perquè... Clar. sí, han un reset. Bueno, si en fitxatge tantada absolut, és el que jo també penso, no, seguirem igual, home, esperem... Clar, aquesta i l'altra eh, superposen una mica, només tenia que ser les més votades, i no tenien que haver parat. Veus, tothom entén. Primera, perquè hi havia un tema que, òbviament, ho manava la pròpia AFE, però després també hi ha gent que diu sí, però aquell jugador aquel o aquell altre o aquell club vuelve antes... Bueno, però al final estem, estem dient això, no? que, que al final l'aturada era gairebé inevitable, Pero que sí, que el equipo no retorna y no haya fichajes, hasta malas las matejas. ¿Qué más? Nos digo, que puede que sí, pero aquí lo realmente importante es que vengan por lo menos cuatro fichajes, porque si no vamos a tener los mismos problemas. Al Miquel Casal, nos nada peor que esto nos puede suceder. No está pasando nada. Cada día sin cambios es un aliento menos. Ya hemos traspasado el límite de lo tolerable. El único cambio accionarial es la única prioridad por encima de fichajes. Quien los va a hacer no me merece ninguna confianza. Al Gonzalo Os digo, a ellos no sé, pero a mí me ha venido de lujo porque estaba muy asqueado del equipo. Al José Miguel Os digo, falta, hay que verlos jugar. Eh, y después, para ejemplo, al Perico Tanta digo si no se ficha este parón, para lo único que servirá es en vez de bajar en mayo, bajaremos en junio. Bueno. Eh, y ve, algunos que digan, yo creo que sí. Eh, y la señorita Belén Danz, digo, a nosotros mejor que a ellos. a nosaltres no estic d'acord, eh? a mi no. A mi m'ha crea una certa ansietat no tenir l'equip aquí. És veritat que tenim aquesta impàs, però a mi em resulta, a mi, no sé, què pensa la Isaura? Que sense fitxatges ja no anem enlloc. Estem en un punt de standby, com comentaven per aquí alguns dels que han fet el seu tuit, i crec que és que a l'espanyol a mi em fa por que... Mira, no creixer, creixer poquet a poquet no em fa por, però quedar-me quieta i no créixer em fa pànic. Ja. Yeah. I tinc aquesta sensació i aleshores sense fitxatges, però bueno, més pues de lo mismo. Espero que arribin aviat, eh, no hi comptàvem que hi fossin ja, la veritat, no hi tenia cap confiança, així que veurem, però sí que tinc moltes, moltes incògnites. No és per menys, no és per menys. Les incògnites les tenim. Ara, on tu no has de tenir cap incògnita és quan hagis de triar doncs, una casa per passar uns dies, passar unes, les teves vacances, per passar una estona amb els amics, per, per exemple, per exemple, vaig a donar-vos una idea. Sabeu què fareu a cap d'any? no ho sabeu. És que no ho sabeu. Esteu que, ostres, sí, claro, no sé què, la, la meva germana, igual... La teva germana és un conyazo anar amb la teva germana, que ja ho saps. No vagis amb la teva germana. Munta't un cap d'any diferent. I el que has de fer és, per exemple, vés a Casa Tico, perquè crec que el cap d'any a Casa Tico està... està mira, són 10 persones, eh? pots ficar alguna més, que no s'enfadarà el Ferran. Per cap d'any està agafat, està lliure. Mira, doncs ja ho tens tens aquesta casa tan xula, la llogueu entre varios. Mira, si la llogueu entre 10, ja us sura 30 euros. Però si foses unes quantes més, perquè clar, 10 són els que pots dormir, però si fiques uns quants més perquè la festa tal, oi, tu t'has de tirar-ho. Munteu allà el botelló en padre. No trenqueu res, que Ferran s'enfada, eh? Que després ha d'estar net perquè després ell ho ha de llogar per altres però si tu fas una festa... Mira quin salón. Però per no donis males idees. I que lloguin un DJ. I si és senyor major, mejor si que mejor, en... no? Bueno, jo no estic... No, aquell dia no treballo. Eh... <laughs> bé, bueno, sí, treballo perquè faré el partit. Compte, faré el partit de, del Barça, faré el derbi. Eh, en qualsevol cas, en qualsevol cas, important, teniu unes cases magnífiques a Ferran Vacacional. Heu de mirar-les perquè estan a un preu excel·lent. Ja, us, ja ho veieu. Podeu veure-ho a qualsevol de les opcions que us ofereix la web de ferranvacacional.com ferranvacacional.com ja podeu triar i remenar i escollir el que vosaltres vulgueu. I un cop hem dit això... Hi ha una cosa, Bia. Hi ha una cosa. Que l'hem passat de paral i nos lo estan xivando por el pinganillo. Ojo, pingan jo, que nos fan lo que ens deia, escolta'm, hi ha una cosa que hauríeu d'apuntar i és que demà, prèvia que jugui al filial, a la Dani Harque, a les 4, hi ha un derbi del cadeta. Ah, mira el conjunt de l'Opo rebrà el Barça i en joc hi ha ja el liderat. Per tant, bueno, partit important també apuntar a Espanyol-Barça a les 4 de la tarda demà a la Dani Jarque. Molt bé, perfecte. Doncs ben apuntat i ben dit. Ja ho tenim tot dit. Eh... Arriba, li, arriba el líder, eh? per això l'Espanyol. L'Espanyol ara mateix bueno, es és primer amb escolta'm. 25 punts, però el Barça és segon amb 22. Per tant, si guanya l'Espanyol, aquí ja seria interessantet perquè ja li porta 3 punts. Doncs bueno, si ja n'hi posa 6 de pel mig, eh, bueno, ja tindríem un altre equip i jo el que sacar un poquito de pecho. Sí, sobretot perquè deu ser dels pocs equips del filial, part del filial del futbol bàsic que van líders, a banda del filial. És així, perquè la veritat és que la majoria no, no, no estan massa bé. Bé, doncs escolteu, ja sabeu que tenim aquesta cita també important. A tot això, alguna cosa més? Marta, on puc anar ja? No, no, faci no, el que vale, us vale. decregui convenient. Però escolta'm, són coses importants. Doncs vaig a veure què m'explica la Isaura. Vinga, anem a veure. Isaura, què m'has de dir? Doncs comencem per una notícia no gaire positiva, tot sigui dit, de fet bastant negativa, i és que Mundo Deportivo Guipúzcoa ha fet unes dades molt interessants, que les ha compartit a les xarxes socials, on veiem la xifra d'assistència a l'estadi, tema que moltes vegades hem tractat aquí, però bé, l'Espanyol, doncs, que aquí pràcticament és l'equip amb menys, juntament amb Celta, amb menys assistència a l'estadi, sí. números preocupants i podria ser pitjor, perquè jo pitjor. segueixo sospitant de que hi ha partits que l'assistència... La, que, que... A mi em diuen que això no es pot tocar ara. A mi que no es em, pot em tocar. sembla raro. Hi ha hagut dies que em sembla molt, molt estrany, la veritat. Dime mal pensa, però... Jo l'últim partit... L'últim partit és un d'ells, ja, per ja, exemple. Ja, ja, és cert, és cert. A vegades mires la grada i no hi ha correspondència entre la gent que hi ha a la graderia i el número que diuen. Tant com dies que crec que n'hi ha hagut per més... Per per Exacte, sí per més o per menys. No, Les dues. Teòricament, no supo... això teòricament eh, va controlat avui dia pels pel tornos i coses d'aquestes. O sigui, dubto, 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 que això es pugui manipular. Bé, tot el digital és manipulable, això també és cert. Però jo això doncs eh, crec que no és tan manipulable com altres, en altres èpoques on sí directament es donava la xifra així en pla... Eh? Sí. Ja està, el que salga. Que el preocupant és que juntament amb el Celta I sé som l'únic equip que no arribem ni al 50% de l'estadi. I en aquest gràfic veiem la mitjana d'espectadors en comparació a la població que té la província. Vale, això és important. Que aquesta també és molt significativa. També estem per baix. Però, també, bueno. però jo, quan, a veure, si tenim una mitjana de 19.000 persones comparem la mitjana amb la resta. O sigui, vam veure més gent que llocs eh, traiem una mica els que són equips d'alguna manera més a marra i gambre. Tenim una mitjana molt baixa, però, per exemple, és que la resta d'equips, molts d'ells estan sols a la seva ciutat. Això és una cosa que s'ha de dir. I després, tenim l'estadi més gran dels equips que més o menys tenen els mateixos números que nosaltres amb la qual cosa tenim dos problemes. Una, que evidentment hem perdut, hem perdut afluència, això és innegable. Dos, que tenim un estadi massa gran per l'equip que tenim, que això va ser un error ja des de l'inici, quan es va dissenyar aquest estadi. Al principi no s'havia dissenyat així, recordeu, va sortir més car perquè volem, vam voler fer-ho més gran. I clar, doncs aquest és el tema. El tema és que eh, dintre de la nostra província, que hi ha molta gent, tenim molt poca afluència. I això, això és el preocupant. Aquesta és l'única variable que podem canviar, perquè la variable de l'estadi ja no podem fer més petit, no, no té sentit. Jo estudiaria mesures per fer-ho, eh? Però per què? Perquè considero que realment, si tu agrupes una miqueta més la gent que ja hi tens, que contem que són uns 19.000, com hem vist en aquest gràfic, si tu els ajuntes una miqueta més, ja, però, a part de que la imatge és però millor... Però mesures de quin tipus? baixar hi ha, tothom a l'anella de baix. Hi ha estadis que, per exemple, han però... ficat pantalles LED en algunes zones del seu estadi, de manera que tu pots ficar doncs, il·luminació, al que vulguis. Hi havia un equip a Alemanya, no et sé dir l'equip ara que era, però ho va fer. Aleshores, és que un dia m'ho mirava allà a l'estadi, com que acostumem a tenir temps. Si tu de les parts de la graderia de dalt tapes, jo què sé, 5-6 files i ho ja, baixes una miqueta més, no ara dic baixar ja... tothom a l'anella sí, de baix. Però, escolta'm, però ja està construït l'estadi. Però per les plaques d'aquestes d'aquí, Taipón. Per què no pensem la, Home, no la, no omplir-lo. No aquesta directiva, que és absolutament incapaç de fer-ho. A veure, mentre estigui el senyor Chen, és impossible, impossible, impossible que això canvi. Llavors, pels que vinguin, que alguns vindran, no sabem si aquests que s'ho estan pensant o uns altres, però tot s'acaba la vida, amics. A la vida tot s'acaba. I tot comença. Al final, tenim un estadi que podem omplir tres quartes parts facilíssimament si féssim bé les coses. Quin és el problema? Que no fem bé les coses. Que no fem bé les coses. Em fa gràcia que molta gent que ha parlat amb gent es veu que gent sempre, sempre pregunta el mateix. Escolti, vostè què faria per omplir l'estadi? Perquè també li agradaria a gent veure l'estadi ple. A en nosaltres ens ho va preguntar en una reunió que vam Veus? fer presidents de penyes. Vostè què, què faria? I... Clar, ningú li diu, hòstia, gent, fes un projecte esportiu que moli que no l'has fet mai. Que no l'has fet mai. Llavors, vas començar i semblava, hòstia, que te querías comer el mundo. Tampoc es va fer un projecte esportiu que te cagues. Però es van fer uns fitxatges, bé, tal, pum, l'equip va quedar vuitè. Ja tenies un punt de partida, gent. I ho vas fer malament. I ho vas fer malament. I has tingut la xamba, gent, xamba, gent, que resulta que t'has tingut un, un any bo que no el tenies previst quan vas fitxar Rubi que no el tenies previst aquest any perquè tu ja estaves ja, en aquell moment ja anaves de baixada i després la resta què has fet, Chen? si vols omplir l'estadi, fes-ho bé Chen. si és molt fàcil no sé si t'ho diuen, a mi m'agradaria tenir un quartet d'or amb tu, Chen. i t'explicaria quatre coses en fi com diu en Jaumet, menys chamba i vas treballar, Txema. Molt bé. Què més? D'altra banda, ahir va haver-hi una jugada en un dels partits del Mundial, concretament el Portugal-Gana a les acaballes del partit, minut 90 i pico, on Iñaki Williams va tirar una miqueta de picaresca tot i que no li va sortir gens bé. I automàticament a mi se'm va venir al cap el gol de Tamudo a la final de la Copa del Rei del 2000 a Toni. Correcte. Aquesta es va jugar Williams, llàstima sí. ja aquesta relliscada perquè si no realment doncs, hagués tingut la porteria totalment buida per tu. Posa-me la, posa-me la d'altra vez, un altre cop, que no l'he vista. La de Tamudo sí que la tinc vista, l'altra, l'altra. Posa-me la un altre cop, Barrantes. A veure, a veure, a veure. ara li he fotut al Barrantes perquè ja ho tenia ah, ja. tot muntat. Bueno, va, posa la de Tamudo i després ja va veure... Ara ja, ja... té Ara, mira, ara sí que... Pum. Ui, eh? És que Iñaki Williams eh, li falta aquesta cosa. Mm, és un jugador al... que al principi pensava que realment podria donar molt que parlar i trobo que en els últims anys ja s'ha estancat una miqueta i ja no m'espero un gran sorpasso. M'agrada molt més el germà. I ara posa la data mudo. Ja sabem que eh, ho està dient, mira, ho està dient, eh, doncs, el Sergio Gallardo, que avui dia ja no, ja no és legal el que va fer a mudo En aquella època sí, es va modificar el reglament i ja no, i ja no es pot fer, però aquesta, aquesta, ser, bueno, aquesta l'hem de veure mil cops perquè és mítica, mítica, mítica. Ei, i la retallada després que li fa a Toni? Déu-n'hi-do. Ojo, eh? Perquè, mira, Toni, quina cara burro i queda, pobra. Eh, <laughs> la picaresca de picar la pilota és immensa però després la resolució de Tamudo per mi deixa clar que Tamudo Tamudo és un jugador que va anar a molt més a nivell tècnic molta gent de ah, Tamudo solo fuerza i tal, el coraje, no, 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 Tamudo mira que està retallada, pam això està molt bé i, i, les, i això encara era l'inici de la seva carrera, eh, Cuidao, eh que aquí encara no havia aparegut, crec jo el metge que se l'emportava a Glasgow Imagina't, i després el Tamudo va acabar sent un jugador que va tenir el seu talent eh, tècnic també, no només la força i l'empenta que tenia. Què més? Doncs ja ho tindríem. Ja ho tindríem. Ara, a veure demà què tal a la gala de la federació. A mi? Bé, ja us passaré part. Sí, exacte. A eh. veure quins canapes hi ha aquestes coses. Per què no fas un insight? Et graves allà un vídeo i... Intentaré, va. Si el, si el graves... Dilluns al. A les coses aquestes oh, de penyes, últimament m'ha vist gent a dir coses per vosaltres. Sí? sí? a la Marta ja li vaig dir. Hi ha una senyora en que ens veu cada dia. Ole, que és la posta. fan number one de la Marta. O sigui que... Tengo no, fans, eh? Què a veure què em diuen. No, no, sí, a veure demà sí, sí. què em diuen i dilluns us, us sí, ho explico. I pots sí. fer una cosa. T'acostes a Mau i li dius, Mau, un saludo per a la grada. Jo crec que llavors... A la no, no, millor no, surt no, per cama. No, o que diguis, la grada m'agrada. Alguna... Ai, que bonita és, m'agrada, m'agrada. Ai, que m'agrada això. Bueno. M'agradaria molt bo. Bueno, apa, eh? anem a publicitat. Vinga, si veieu la Isaura, digueu-li coses. Adeu. Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil. Deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU 646 760 013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU 646 760 013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305 número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformas Dalmau, 15 años de experiencia al teu servei. ¿Buscas local o asesoramiento inmobiliario? Confía en Ferran, más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran, especializados en locales comerciales con un servicio personalizado adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936-004-800 o su web ferran.es. Ferran, el mejor servicio para el mejor cliente. edició de primera es mereix una promoció de primera. Compra el pack commemoratiu de l'Espanyol i aconsegueix la teva placa dins de l'RCDE Stadium. Informa-te'n a memorialrcdespanyol.com o trucant al 900 533 712. All you do the mambo like a crazy way a provar l'autèntica pizza italiana al tall, una recepta romana que cuinem des de 1982 al cor de Sarrià. Pizza Via, la millor pizza al tall de Barcelona. I ara, també a Andorra. Nou Sumape, la teva botiga de petit i gran electrodomèstic al cor del Penedès. Més de 1.000 metres quadrats on podràs trobar tot el necessari per a la teva llar i també mobiliari de cuina i sanitaris pel bany. Ens trobaràs de dilluns a dissabte al Polígon Industrial Clot de Moja, a la sortida a Vilafranca Sud de la Nacional 340. Nou Sumate. Tot per a la teva llar al millor preu. L'agrada, la grada? Doncs fes-li una ullada a la nostra botiga online, www.lagradaonline.com barra tienda. Té suadores, samarretes, tasses, bosses, mitjons i moltes coses més. Si vols fer un regal original, regala la grada, regala espanyol. www.lagradaonline.com Barra tienda, Parque la Grada Ansagrada. ¿Qué te apetece comer últimamente? ¿Una paella, un chuletón, unos caracoles? Desde la Barceloneta hasta el Tibidabo tienes un local de Restaurant Group, donde podrás disfrutar de la mejor gastronomía mediterránea. Sea para comer en casa o en la oficina, tenemos servicio a domicilio y de takeaway. Visita www.restaurantgroup.com y localiza el local más cercano a ti. Molt bé, eh, abans de començar demano disculpes per la selecció musical, els que ens escolteu per la ràdio, és Santi Barrantes qui la fa, està tot el dia perreando. Entre que lo que perrea, lo que se pone a dormir aquí en el control i todo, no, no, hay manera. Molt bé, eh, abans de començar, important, la vostra salut cardiovascular, tingueu-la en compte. Per què? No, perquè hi ha un producte que us ha de molt i està molt bo, eh? perquè hi ha pastilles que te les prens i dius, has... no, esto está bueno. Esto és es Danacol. Danacol t'ajuda a baixar el nivell de colesterol, perquè només un Danacol al dia, un al dia, i veuràs com baixa el teu nivell de colesterol. Eh? Baixa en només tres setmanes, entre un 7 i un 10 si et prens un al dia. Això sí, si estàs a a la lactància o prenent algun tipus de medicació, de medicació, de medicació consulta el teu metge. Però Danacol funciona. I ara sí, anem a la tertúlia. ¡La Tartulia! Alex Cobas, es hacer campana del cole o qué? No, voy a presentar al TR y como he acabado antes... ¡Ah! Pues ¿no? Vale, digo, hostia, me traen no aquí a Alex Cobas... campana mai. No falles campana, eh. veo no, no, la te no, mamara, no. eh. Sí, sí, es conciente, es conciente. Vale, de acuerdo, no. escúchame. Okay, Aunque luego a decir, oye, el chaval me lo estás pervirtiendo. Que no, que no, que no. Que es un chico y de bien. El chaval le digo, los estudios lo primero. Algún día ya vendrás aquí y te explotaremos. Bueno, ya lo estamos explotando de hecho, pero... Lo explotaremos pagándole algo. Ahora le pagamos cero. Pero tenemos aquí un gran valor como es l'Àlex Alex Cobas. Alex, ¿qué? ¿Estás bien al Mundial? No. Es no es que es muy Que no estéis bien al Mundial. Bueno, es que es una mica totes les circumstàncies, no? Perquè també crec que un descans de futbol no em va malament, però és es que no, no em motiva gaire perquè primer el futbol de seleccions no és el mateix que de clubs, per mi però sobretot el, tots els temes que envolten el Mundial de Qatar a mi no, no, no sé, no, no m'acaba d'engrescar, saps? És a dir, sí que estic veient a Espanya, és a dir, he vist un partit, també vaig mirar una miqueta de, de l'Aràbia Saudí Argentina quan va marcar el segon, però realment m'ho prenent com un descans perquè no... No sé, no... No No m'enganxa, no m'enganxa. No Mira que fins a l'Eurocopa sí, però aquest Mundial, no sé, el, que sigui al novembre, tot això no, no m'ha acabat d'enganxar crec que no sóc l'únic, eh, i sí que, sí que estic començant a mirar ja algun amistós de clubs, sí que tinc ganes de que torni l'Espanyol, potser el primer partit se'm treuen, mm. però, però el que és seleccions només miraré a Espanya segurament perquè no, no m'enganxa. Molt bé, no sé l'Alberto Capilla, Alberto, tu també estàs passant del Mundial? O no? no, jo l'estic seguint, bien, bien. jo l'estic seguint, eh, és veritat una miqueta diferit pels horaris, si claro. me'ls veig una miqueta més tard o per la tarda o a la nit, però, però sí, Eh, uh, és veritat que, a veure, eh, uh, des de fora és un Mundial molt estrany per les dates i, i per tot, no? I també com està una miqueta doncs, eh, uh, aquest Mundial de Qatar, doncs, sí. pel lloc on es fa... Doncs, uh... Però ja està passant una mica la polèmica de, de lo dels drets i tal i qual. Va ser una mica la primera setmana, estoy viendo que ha bajado el sufler sí. De este tema. Jo és eh? que, a veure, amb això dels drets i la situació de la Qatar, en fi, no, no entrarem en política, no? Però vull dir, es parla dels valors al futbol, jo penso que fa molt temps el, el futbol ha deixat de tenir valors. No sé Correcte. per què li demanem ara exactament a Qatar, eh, que tingui valors futbolístics o identificats amb l'esport en general. I i, més, i i jo tirava de memòria, ostres, fa 4 anys es va fer a Rússia. Vull dir, a veure. Correcte. Eh, sí. i els que ja tenim canes al 78 al Maradona Videla. clar, amb una dictadura militar, eh? Sí, sí. L'altre dia ho comentava un argentí i em va donar una anècdota molt interessant que es va fer a Buenos Aires, a la Pasalubelisco, no sé si ho sí. ha estat, que es deia, no, allí no, el mateix debat d'avui, argentí, en el 78, eh, que es, també es parlava que no hi havia drets humans, no?, eh, i ja van fer una, una, no sé si una pancarta i van dir eh, somos humanos y, y tenemos derechos fent un joc de paraules no? Sí. derechos y humanos sí. en el sentit de que bueno, pues, tampoc, ja, tampoc n'hi havia massa respecte no, per no dir no res absolut, Imagino la, vida, eh, al la dictadura d'Argentina sí sí. Eh, sí, sí. total en fin, tot s'olvida quan rueda la pelota no? això ho diu el Germán Martínez i té tota la raó el senyor Aitor, què dius, Aitor? Jo també jo soc un seguidor del Mundial. És cert que aquests horaris, doncs, els dels matí i migdia, doncs, són complicats de seguir, no? Eh, cap a la tarda, el del vespre, sobretot. Però vaja, jo crec que aquest serà el primer cap de setmana amb un Mundial de veritat, no? Perquè el mm. passat cap de setmana només vam tenir un partit que va ser diumenge, a l'inaugural. Per tant, jo crec que aquest cap de setmana sí que respirarem el que és allò de veure partits consecutius, partits interessants, com pot ser demà el de, Mèxic contra Argentina, no? que ja se la juga. Diumenge una Espanya-Alemanya. Bueno, veurem cosetes interessants. Veurem si Braithwaite debuta, per fi, no? demà en el partit contra França. Bueno, hi ha cosetes, però sí, home, jo sóc partidari, com diu l'Àlex. Jo, jo, jo m'estic prenent com a descans del patiment que hem tingut aquests tres primers mesos amb l'Espanyol. Però si això no és eh? si no nada, Héctor. No, no. ja, ja, a veure, ja, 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 ja. Si, si el patiment que hem tingut us, us espanta... El no, que viene ahora ja... oye... Em refereixo que era com un... Que no, tenia la sensació de que cada partit era una, una agonia, una mm. decepció. I aleshores era com un esgotament mental... M Més, que un descans, és un, anestè, un anestèsic. Sí, eh? poder això. poder... Per, en clau perica és un anestèsic. I m'ho estic prenent una mica en aquest sentit, és a dir, perquè portava ja una, uns partits que cada final... Però, cada escoltem una jugava. cosa, però què esteu dient? Creo que, que lo malo viene ahora, sí, eh? Sí, sí, sí. Sí, sí. Que lo malo viene ahora. La UCI Perica eh? viene ahora. Estoy ja, totalment d'acord. És, és, és que és així, perquè bé, eh, ja hem tornat. Ja tenim aquí els jugadors. El tenim justament, al doncs, gimnàs. Ara venen uns dies, imaginem, de recuperar la forma una mica per algun accés que hagin pogut cometre. Però són els mismos, eh. Yeah. Mm -hmm. És que són els mismos. I a part, haurem de confiar que quan sí que puguem fitxar, els que vinguin puguin aportar realment el que necessitem, perquè si veiem la planificació de l'estiu, doncs ja teníem carències que pensàvem que en el mercat es podrien solventar i no es va fer. Per tant, si hem de confiar que ara l'hivern sí que passi, potser mm. hem de confiar massa, no? No sé. A mi César Montes no l'he vist, però el preu que s'està parlant, per exemple... No has vist a César Montes? Algú no. l'ha vist, aquí de la taula? Sí, jo... El... Mm. Aitor, què? Aviam... Jo crec que es va parlar bé, però poder es va parlar massa bé. Jo crec que és Polònia, tot i tenir Lewandowski, el va exigir molt poquet. Molt poc, sí. Molt poquet. Per tant, jo crec que demà, amb una argentina que se la juga... Mm -hmm serà un bon moment per realment definir César Montes una miqueta més. No, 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 serà, no serà ja, però si demà i... fa un mal bueno, partit... Bueno, I no perquè... només amb una clara referència a la Camarca, que en ah, aquest aspecte amb Héctor Moreno la, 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 comunicació va ser molt senzilla. En aquest cas contra Argentina, bueno, no No vam poder pro, veure córrer en enrere, no vam poder mm. veure me, amb més pilota inclús... Sortir de la zona mm. de confort. Exacte. Eco. Tenim ganes de veure'l en aquest sentit. Sí, també. va fer un partit solvent, que estava bé, ara no és Beckenbauer, no esperem que sigui el, el salvador de la nostra defensa. No? Però, clar, sigui Montes o no sigui Montes, el que ve per l'Espanyol és una muntanya. Eh, després de... de bueno, el dia 31 ja pot ser criminal i després el calendari que ve és molt i molt complicat. I jo tinc molta por que el gener estiguem al descens. I... Bueno, i... El que està claríssim és que probablement estarem al descens eh, al Camp Nou. Mm. Sortint del Camp Nou. És a dir, acabarem el 2022 en descens. Molt probablement, si no hi ha un miracle. Perquè jo ara mateix, queda molt lluny, però parlar del, del partit del Camp Nou sense tenir en compte com vindran ells, mm -hmm. com vindran nosaltres, el Mundial, l'efecte que haurà tingut en uns i altres... Eh, clar. Sempre es deia que quan hi havia les aturades per pa partits de seleccions internacionals sempre era el millor dia d'enfrontar-te de a mm. un gran... Sí, no? pel virus FIFA. Deien, eh? sí. exacte. Veurem. Però aquestes estadístiques no. amb nosaltres no. mai, no es mai estic, funcionen. Estic, eh? estic, estic d'acord. Els altres equips van i poden guanyar, és a dir, pot anar un equip eh, tipus el, el Rayo i pot esgarrapar un empat, o, no, o poden anar a un camp i perdre, però a nosaltres ens costa molt perquè també al Camp Nou ens passen sempre... Però Coses molt estranyes, per home, no dir eh, robatoris, amb armades... Pots en forma de, I l'entrenador d'ells ho, ho sap bé, eh, que encara li durarà la lipotínia sí, aquella sí. que va tenir... Però, del escolta, penal. però escolta'm una cosa, a veure, també us diré una cosa. Quan nosaltres anem al Camp Nou no és com quan va el raio. No. Quan va el raio, la gent diu boi, no voi, no sé què, mm -hmm. tal... No estan motivats. Quan anem mm -hmm. nosaltres el culer mig, Ui, tant. sap que hi anem i va amb el ganivet a la boca. L'única cosa que pot salvar una mica que sigui cap d'any, que poder a les dues de la tarda, que no sé, que poder... La... Ja sí, és gent, un partit, sí, hi ha unes, unes, unes una, unes una connotacions. Estrany. No? Raro. Estrany, sí. però vaja, qualsevol cas, els turistes que vinguin aquí a celebrar el cap d'any segur que aniran allà. I a ja l'imàgia ja sabem aquí. Sí, tant. Tant. sí, efectivament. Molt bé. César Montes, de moment, menys el Coves l'heu vist. Eh, ja sabem que no hi ha avanços en la negociació. Us hem explicat a, la, a les notícies del dia. Us hem explicat que el jugador doncs, té un acord total amb l'Espanyol, però no hi ha l'acord encara amb Monterrey, que esperen que es pugui produir aquest acord amb Monterrey, però que Monterrey també ha dit eh, que vaya jugando, y si lo va haciendo bé, a ver si tenemos més nòvies. La qual cosa és normal, tot i que aquí apostem perquè el jugador vindrà. Eh, clar, aquest tema del el parche eh, que de la defensa, podria ser César Montes, o té pinta que ho sigui, però clar, hem tornat, seguim amb el problema de la porteria, un problema molt greu. Hem tornat i no hi ha noms tan sols que mm. surtin per parlar d'una possibilitat de fitxar un extrem. El problema no és que no hem tornat en fitxatges, que ja és prou greu, és que hem tornat sense rumors. Sí, però a l'Institut tampoc hi havia gaire rumors. Bueno, perquè... bueno, bueno. Sí, però vull dir, a l institut tots estem d'acord que Catoi era, era una persona que treballava amb tot el secret possible. Sí, però no després van començar... Surtis... Ah. Això va ser el principi de Catoi, i després van començar a sortir mm. Sí, però és que ara també estem al principi del mercat, vull dir... Que sí, que jo tampoc confio gaire, però el que no em fa confiar no és que no surtin rumors, és el que veiem des de, des de l'estiu. Ja, però és que ara grates i no surt res. Sí, sí, però, sí. I a l'estiu grataves i alguna cosa tenies, I... o un contacte, o gusta, o s'ha ofrecido, però sí, és que ara... Sí que, sí que és veritat que, que, que darrerament quan surt un nom, habitualment s'acaba complint. És a dir, quan, a, més o menys, eh, en els darrers anys, quan surt un nom, habitualment, quan no es parlava, quan s'ha parlat de, de José Lu, de Brian, d'una sèrie de noms en el seu moment, que segurament ja estan tancats, però habitualment sempre que es compleixen. Eh? Ja, però últimament, últimament. Rioja... Hecho, uh -huh. sí, però, se cae. però Montes es va parlar a l'agost, gairebé es va donar o no es va donar Ja, però no se diu. No, eh, això és el que em sí, preocupa. Sí, va, va parlar l'últim dia, això és cert. Uh -huh. Però en qualsevol cas, uh -huh. eh, no hi ha xup, -xup. Sí. No. Hi ha poc no ha soroll chup -chup. per les grans necessitats i les moltes es. necessitats és. que Molt té l'Espanyol. És a dir, perquè uh -huh. per tal, com, tal com estem a la classificació, a nivell de joc, de sensacions, haurien d'estar parlant tranquil·lament, tranquil·lament, eh?, de 7 o 8 futuribles, dels quals puguin venir 4 o 5. Tenint en compte, que jo a vegades mentalment faig repassades, no? Porteria cal un porter, cal un, un central, jo portaria un lateral dret, crec que no el portaran, però jo el portaria. Jo portaria un mig camp, perquè si no, jo a d'arder amb masses partits el, el veig, el pobre, baixant massa. I hi ha, ha d'haver algú que li porti la pilota més endavant i el famós extrem. I si no, clar, és que si no es porta tot això, és que, vull dir, hi ha molta feina eh, per fer. Realment els dos únics noms que han sonat són Pacheco. Mm -hmm. Sí. I Montes, no? Sí, sí. Al final no està que parlant... Que són els que ja extrem. estaven a l'estiu sonant i que no es torni a sonar Rioja i companyia. Que tot pot ser, també, eh? Mm -hmm. Tot pot ser. Cuentes pendientes, que mm. van quedar allà. Oh, i, i, jo crec que Montes i Pacheco es veurà, però realment la figura de l'extrem amb aquest sistema de joc i amb aquest mm -hmm. dibuix jo crec que és imprescindible, però imprescindible. Mm -hmm. Clar, o, és que, o es porten els jugadors perquè l'entrenador Digo Martínez pugui jugar com ell vol, o algú, algú hauria de dir-li a Diego Martínez, mira, no t'hem portat res, no pots jugar així. Perquè clar, amb el famós 4-3-3, amb Brightweight a un cantó eh, i, i la resta de jugadors com els, com els posa, això no tira. Mm -hmm. Amb el 4-3-3, amb els jugadors que tenim, no tira. Per tant, o posem els jugadors o fitxem jugadors que puguin jugar al 4-3-3-3, o hem de canviar la manera de jugar? I jo crec que, ho hem dir la setmana passada, jo crec que ell també en aquest sentit ha de fer una mica d'autocrítica. Segurament, eh? És a dir, ostres, doncs poder haver intentat una altra mm. cosa, no? Si no tens l'extrem famós i si no tens certs jugadors, doncs poder haver intentat... El que sí que es nota és que ha donat una passa endarrere a l'hora sí, de plantejar els partits. Sí, sí, sí. Això, també... això es nota moltíssim respecte de les locures del dia del Sevilla, del dia del Rayo, que anava a assallar tomba oberta a... Mm. és a dir, a pressionar és veritat que de manera desgavellada, eh, molt desordenada, però bueno, hi anaves, no? I ara, no? Eh, ha dit, bueno, mira, saps què? Eh... Vull assegurar, no? A, a sobrevivir. Clar. Però bueno, exposar-te al menys possible. Mm. Exacte. Però jo el que vull veure després d'aquesta aturada és això que fa, si realment continua amb aquest supervivència, o si realment torna a la pressió i tot el que veiem a principi de temporada, i després el sistema, perquè homes com Rubén Sánchez, Pedrosa, falta de fitxatges eh, doncs eh, poden propiciar un canvi de sistema que ja hem vist en alguns partits de tres centrals i vull veure això també si continuem això de posar els davanters a la banda si... Perquè clar, jo crec que Diego Martínez ha provat moltes coses i no ha acabat de trobar realment el que, no. el, que, el que li ha funcionat. Perquè al principi li funcionava la pressió en certs aspectes, però l'equip encaixava molts gols, després es tira cap enrere i sembla que funciona millor, però l'equip es queda curt de gols, d'ocasions, mm. ha provat eh, diferents esquemes... I jo, crec, mm -hmm. jo el que tinc ganes de veure, a falta de fitxatges, és a homes com Rubén Sánchez i Pedrosa. Està clar. Et... Bueno, Pedrosa ja ho veurem, ja ho veurem. Si el bueno, veiem. Jo tinc ganes. A qui veurem ara és el nostre analitza, analista de capçalera, que és el senyor Sebastià Herrera. Per què? Doncs perquè el Sebas va ser un defensa, un molt bon central, i jo he volgut demanar-li també la seva opinió sobre César Montes, perquè al final és un dels homes de moda, un dels homes d'aquesta setmana, i que falta de veure'l una mica demà com, pot, com ja pot ser la seva performance davant d'Argentina, doncs hem de veure que ha vist eh, al darrere amb, amb Montes eh, fins al moment. Eh, Sebas, estàs per aquí? Què tal, Francesc? Bon dia a tothom. Bon dia. Escolta'm una cosa. Eh, T'hem encarregat que li facis una mica de marcatge a, a, al senyor César Montes. Què t'ha semblat com a central? Bueno, eh, és un jugador eh, interessant. Jo crec que, que l'Espanyol va guanyar amb ell... Eh, Es un jugador que tiene 25 años, creo que en febrero cumple 26. Eh, hablamos de un jugador de 1,91 de, de estatura. Eh, tiene muy buena lectura del juego. Eh, sabe cuando tiene que recular, cuando, cuando tiene que, que presionar. Eh, sabe tapar los espacios. Y a pesar de lo, de lo alto que es, eh, sabe meter muy bien el cuerpo porque no, no es excesivamente rápido. Eh, va mucho al suelo y va muy bien al suelo. Casi siempre llega, eh, sobre todo cuando... Se enfrenta con un atacante que, igual, es más rápido. A lo mejor le saca ese medio metro de diferencia, pero acaba yendo al suelo y siempre siempre toca el balón. ¿no? Sí que le veo un defecto que, sobre todo en el área, eh, se tira mucho también eh, al suelo. Y quizás ahí eh, hay que tener un poquito más más de cuidado. ¿no? Eh, es muy peligroso a un parado, sobre todo en. En ataque, eh, suele marcar goles eh, debido a la estatura que tiene, pero va muy bien de cabeza, eh, es contundente y sobre todo tiene un desplazamiento con el pie derecho muy, muy bueno y muy, muy preciso. No se pone nervioso, aguanta muy bien el uno contra uno, eh, contra, contra los atacantes. Eh, no, no entra a los amagos, eh, siempre mira el balón y, y, y aguanta eh, muy bien, repito. Creo que es un juego interesante, creo que, que el español puede ganar eh, experiencia y, y seguridad. Eh, En defensa creo que va a venir muy bien, la pena es que creo que viene cedido, no, no sé si viene con opción compra o... No, no, ve cedit amb opció de compra condicionada a que l'Espanyol es quedi a primera divisió. Si l'Espanyol es queda a primera divisió el fitxarem. Bueno, eh, ya digo, creo que, que es una posición que l'Espanyol quizás eh, eh, necesita. Sobre todo también algo que no he dicho, creo que, que es un jugador, creo que los centrales eh, es lo que no he visto este año, eh, defiende muy bien los centros laterales, eh, no pierde de vista la marca, está muy atento y, y, y vigila al atacante que pueda entrar, eh, no le deja espacio y, y defiende muy bien esas, esas, eh, esos centros de laterales, ¿no? que hemos tenido muchos problemas este año, tanto, tanto con, con Sergi Gómez, con Calero con, o con Cabrera. ¿y, no? Yo creo que, que ahí el, el español va... va ganar. Molt bé. Ehm, jo et pregunto, un cop hem dit això, les característiques, la dubta és com es pot eh, incardinar amb el joc de Diego Martínez, sobretot amb el fet de que un dels problemes que hem tingut sempre és quan avancem les línies. Tu mateix ho has dit, és un central que no és ràpid, que li poden guanyar l'esquena amb facilitat. Aquí és una mica el dubte que tenim alguns. Tu com ho veus? Bueno, eh, no, no es excesivamente rápido, ¿eh? no, tiene tienes zancada. Eh, eh, lógicamente, eh, ya dije en un principio, ¿no? hablando ahora de Diego Martínez, yo creo que ha tardado en conocer a, a la plantilla debido a los cambios que ha hecho. Quiso jugar de una forma, eh, estamos ya en la jornada que está y ha hecho incluso algún cambio de no presionar tan arriba, de, de recular un poquito más atrás y, y tener al equipo un poquito más compacto en, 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 en medio campo o en propio campo. Bueno, ha ido cambiando, ¿no? Eh, está claro que, que, que a ver eh, creo que, que es un jugador que tiene muy buena lectura del juego ya he dicho antes que sabe cuando repular, sabe cuándo cuando presiona, no deja espacio, sobre todo en propio campo, eh, si ve a, al delantero que lo tiene enfrente y va en desmarque de apoyo, eh, va con mucha contundencia y, y mete el cazo a base de bien, ¿eh? es un jugador que se hace respetar, eh, no regala no regala, es tranquilo a la hora de salir con el balón de, de, de atrás eh, dentro, de, su, o sea, dentro de, su, de sus características y su, y su calidad, eh, pero, pero lee bien, eh, si puede jugar en corto juega y si no, eh, la va a sacar en largo, o sea, que no, no, no regala no, no es un central que suele fallar o, o se, le, o se, le, o se le puede haber algún fallo por, por querer jugar atrás y que la roben y que marquen gol, no, no, no lo veo así no Sí, hola Sebas. Eh, yo te quería preguntar, en base a lo que has visto de César Montes, eh, la selección mexicana juega con Héctor Moreno, que también tiene mucho protagonismo, especialmente con el balón, en la salida de balón, ¿con qué jugador tú lo alinearías en el español, de los centrales que tenemos, ¿eh? de los que has visto y, y, y también pensando en Simo, por supuesto? Bueno, lógicamente, a ver, eh, estamos hablando de un jugador que viene de la Liga Mexicana. No sé si eh, se habló hace tres meses de que podía irse a Rusia, creo que al final el, la salida eh, se truncó, no, no sé por qué, no se llegó a un acuerdo. Eh, todo el mundo habla de que, bueno, que es un jugador que está preparado para, para, para salir al fútbol europeo. Eh, yo creo que está en la, en la edad eh, correcta. Vaya eh, que tiene que decir, lógicamente, Diego Martínez, eh, pero yo creo que. Me da, me da que, que si viene eh, juega titular. Eh, primero se va a tener que adaptar a una liga que es muy diferente a la mexicana lógicamente, ¿no? Aquí eh, más que un partido se va a ver, eh, se va a ver dominado por, por, por el contrario por, la, por las posesiones, lo que hemos visto y bueno, hay que ver cómo, cómo se adapta al fútbol español que es muy diferente. Pero a mí me da que lo va a poner con Cabrera. Yo creo que, que Cabrera ayer van a ser los centrales. Si juega, si juega con dos, se dice cambiar jugar con tres. ¿eh? Clar, llavors Cabrera i ell, eh, a veure qui treu la pilota, eh? Aquí és on anava, jo et volia preguntar, Seba, si creus que és el perfil, més allà de l'anàlisi que has fet, si és el perfil de central que necessita l'Espanyol en aquests moments. Uh, no sé, com, com ho veus tu? Bé, bueno, jo crec que l'Espanyol, Marta, li le fa falta moltíssima cosa. No bueno, a part no solamente... de tot... No solamente de central, ¿no? yo creo que se tiene que reforzar eh, mucho más, pero ya lo he dicho, yo creo que, que al final, estaba hablando un poquito la conversación antes de entrar yo. Eh, yo creo que hasta que el club se estabilice con el tema de la venta, eh, todo van a ser a dos días de fichaje y al final eh, vendrá uno cedido. Eh, como ves, están pidiendo gente cedida que al final eso es poner un parche, porque no es, no es, eso no es proyecto. O sea, al final estos jugadores eh, acaban yéndose y empiezas de nuevo. ¿no? Es una pena. Eh, yo como entrenador, lógicamente, también me gustaría trabajar con gente que yo sé que voy a seguir al año siguiente o los próximos tres años con esos mismos jugadores. No, no que me tengan jugadores y que el año siguiente se tengan que marchar. ¿no? Si es un perfil o no para el español, eh, debido a los centrales que tiene y lo que he estado viendo, eh, creo que mejora en muchas cosas. ¿no? Sobre todo en esos centros laterales, eh, te vuelvo a repetir, es un central que vigila muy bien eh, la marca, eh, no solamente mira el balón. Es difícil coger la espalda, sino que está mirando la marca y está mirando eh, el balón y no deja espacio al, al delantero. Eh, yo creo que sobre todo el central, en, en, en centros laterales, en la posición que siempre tienes que coger es estar tú entre tu portero y el atacante. Siempre eh, es la única forma de, de defender, eh, cosa que a Sergi Gómez, a, a Calero y, y, y Cabrera en muchas ocasiones eh, han defendido mal esas situaciones. Sí, yo, Sebas, yo te quería preguntar. Estoy de acuerdo contigo en que Diego Martínez ha tardado o está tardando en conocer a la, a la plantilla. Eh, este parón quizá, esperamos, le sirva para acabar de conocerla. ¿Crees que eh, si consigue conocerla un poco más se va a replantear algunos, eh, algunas decisiones que parecen inamovibles, como por ejemplo la portería o por ejemplo darle más protagonismo a Polozano? O encontrarle una ubicación por fin eh, a Expósito o a Braithwaite? A ver, todo depende de la mentalidad que tú tengas y lo que tú quieras eh, implantar. Lógicamente, si tú quieres hacer un fútbol asociativo, eh, yo no estoy de acuerdo en cosas que digo que no, es que el español no tiene no, tiene, no tiene equipo, no tiene jugadores. Sí, sí los tiene. Eh, como tú has dicho, tiene a Porlozano, eh, tiene al, a, al otro chico de filiar, no me acuerdo cómo se llama, el centrocampista también. Villarmosa. A veces, ah, a exacto. Perdón, eh, creo que son dos jugadores, eh, lo los sigo repitiendo, que creo que tienen mucho más fútbol asociativo eh, que, que inicios que Ido que Expósito eh, eh, y dar, o sea, dar, dar, no, perdón, eh, que Divare en esa posición. Ahora, eh, si quieres estar un poquito más eh, replegado atrás e, e intentar robar, salir a la contra, eh, pues tienes que tener gente rápida arriba eh, que. que Tampoco es el caso, hay eh, gente donde uno contra uno, eh, que tampoco es el caso. El eh, jugador sí tiene uno contra uno, pero es un jugador más de potencia y velocidad, no de habilidad. Eh, Bragua, eh, eh, lo mismo. Entonces, todo depende un poco eh, de, de cómo quieras jugar, eso está claro. Pero que yo creo que a estas alturas ya habría que tener eh, una idea clara, una, una identidad propia, y, y creo que el español no la tiene. Está claro. Mm -hmm. Bueno, doncs aquesta és una mica el debe no? de l'Espanyol, sobretot eh, ara que torna de, una mica d'aquest paron i que torna una mica a rearmar-se, agafar aquesta identitat clara. Eh, si tinguéssin que apostar, i també us trasllado la pregunta als que esteu a la taula, per alguna de les identitats, de les pells que ha mostrat a l'equip, de les propostes que ha mostrat a l'equip de Diego Martínez, vosaltres quina creieu que seria la bona? Va, comença tu. Eh... A mi m'agradaria veure els tres centrals, un altre cop, perquè crec que és l'opció més viable com a sistema per tornar a avançar les línies i pressionar, perquè si estan Cabrera, si diu el que César Montes, tampoc eh, no és gaire ràpid, crec que tenir un corrector com Brian, per exemple, a tercer central o Calero, eh, doncs permetria que l'equip no patís tant en les transicions defensives, i també per, pel que deia abans dels carrilers, Pedrosa ja veurem, però Rubén Sánchez per exemple és un jugador que va jugar quasi tot el que va jugar a pretemporada i a l'inici de Lliga com a extrem. Eh, també és lateral, però haurem de veure en una línia de 4 si pateix o no, com a lateral. Per tant, a mi, provar-lo de carriler més protegit, amb tres centrals que també es puguin protegir, i també, eh, d'aquesta manera, t'evites posar a davanters com Braithwaite un poc a la banda i que puguin jugar una doble punta, a mi és el que m'agradaria veure. Molt bé. A mi m'agrada més la versió més dominadora que no ofensiva, però també de l'Espanyol als partits, per exemple, la, el partit contra el Celta, la primera part, la segona part contra el Cádiz, la, el dia del Sevilla, la segona part, és a dir, un, on l'Espanyol és més protagonista i va a fer mal al, al rival. Entenc, eh?, el que diu ell, que, clar, si sí, hi ha tants errors que al final les de, la manta les les com es diu, no?, t'has de, de tapar una mica més però a mi m'agrada més aquesta versió més eh, d'intentar dominar i d'intentar atacar. Aquesta és la que a, a mi m'agradaria més. Home, jo personalment, tu ho has dit, jo crec que la millor primera part de l'equip aquesta temporada va sigut contra el Celta, curiosament, no? I, i, mm. i coincideix amb, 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 amb un pilotero al centre del camp, que és Calero. Mm -hmm. Justament és el dia que jo crec que és la primera part... Accept... Però Calero, pilotero? No... No, dic que aquell, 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 dia em refereixo, que, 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 que no ens van crear perill no, en aquella ja. primera part. Aleshores, vem bueno. vam estar bé amb la pilota. Sí que és veritat que ens va costar crear ocasions de perill, no? Però és a dir, ostres, i amb aquesta línia de, de tenir control al mig del camp, que això ho proporcionarien jugadors segurament més del perfil, entre cometes, eh, més poder bare que, que no tant vini no? en aquest uh -huh. sentit o pol Lozano, doncs jo crec que hauríem d'anar una miqueta amb aquesta línia en reforçar una mica la, al mig del camp uh -huh. que és on també d'art de sent més còmode no? Tu què dius, Marta? Uh -huh. M'ha convençut bastant el, uh -huh. el Cobas li veig molts pros i menys contres pues, si no jo no em complicaria 4, 2, 3, 1 i per davant i, I tu què dius, eh, Sebas? De tot el que hem vist en què rescataries i, i més o menys com ho ordenaries tu? Yo, lógicamente, después de todo el año, ya no todo este año, sino el año pasado y la plantilla que tiene actualmente el español, eh, yo eh, jugaría con tres centrales. Yo, si viene eh, eh, César Montes, eh, quizás lo pondría en medio. Calera a un lado con Cabrera al otro. Eh, haría un cuadrado en medio campo con Vini con Kevin Vare. Eh, y por delante, por Lozano, con Bardet. Y Carrileros. Eh, eh, Rubén i, i i Brian. I Brian Oliva Sí, perquè com Pedrosa tampoc Col·lo sabem si podrem contar gaire. Bueno, no no és mala esa, eh. Oma, guanyaries solides a defensiva claríssima, està clar, tindries tres tios allà mm -hmm. i com a mínim dos d'ells van molt bé de cap, eh, i, i, i després tindries la sortida de pilota amb Calero. Correcte. Tindries després molt ciment perquè tu has col·locat a Vinícius i a Gaydi, jo crec que això ja potser massa problemes per generar. Paul Lozano a mí es la esposa también y Barde, a la cual cosa yo creo que Espósito tendría que tener sí. también algún rol para crear... Te, te, digo, crear... Te, digo también, te digo también el porqué, francés, un poco de, de, la, de la forma de jugar, ¿no? y, y, y me mojo, ¿eh? Quiero decir que también elegir esto, eh, eh, sobre todo para presionar arriba eh, y tapar el carril central, ¿no? Eh, debido a que, bueno, siempre... Si tienes que correr hacia atrás eh, por una contra, eh, siempre hay menos metros del carril central hacia tu portería que no de una banda hacia tu portería. Claro. Entonces, eh, eh, quedar con 3-2 o con 2 y 3 por delante, eh, tapando el carril central, intentando crear un poquito más en el juego contrario, y, y creo que, que el español eh, con Paul Lozano y con Dade puede jugar en, en campo contrario perfectamente. No sé, me gustaría ver ese, esa, esa formación alguna vez, eh, creo que, que puede dar mucho de sí. L'únic que només jugaríem amb un punta, no? amb un José Lu, sí. teòricament. Només jugaries amb José Lu perquè i llavors doncs, pod bueno, podries canviar... Eh... Bueno, no, perquè podries jugar 3-5-2. Perdó, no. 5-3-2. 5-3-2, vull dir, bueno, depèn de bueno, com s'entenguis, igual. Però, Pot ser el mateix. Però en aquest cas, però podri... Lozano... No, però llavors, si, si tinguessis dos puntes, eh, podria ser, un podria ser Puado i, uh -huh. i... A veure, tot això dient que no fitxessin cap extrem. Clar, clar. Perquè clar, si fitxes algun extrem ja et dona alguna alternativa més, que també el pots posar canviant el sistema. Però si apostéssim per això, a veure, com a mínim amb això guanyaríem molta seguretat defensiva. No, i, i inclús si finalment no, no arriba Pedrosa, que no ho sabem, també podria ocupar aquesta figura d'extrem, substituint a Brian, eh, quan calgui. De Carrilevo. No fit... Exacte, si no es fitxa a l'extrem bueno, que no sé, jo la veritat és que el tema Pedrosa ja és una nebulosa, no vull ni entrar. Molt bé, nois, eh, li dic adeu al, al, C al César, a César Montes, no, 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 al Sebas Herrera, jo preferiria tenir a César Herrera que a, a, a César Herrera, eh, cuidado. Sebas Herrera que a César Montes, perquè el Repesquen, Sebas Herrera era un tros de central, eh, o Jo, estic, per, jugar, eh. Te queda pues un partidito, te un partidito, bueno, pues ja te llamaremos. Gràcies, Sebas, abraçada gran. Un abraçada a tots, gràcies. Bueno, pues, eh... Fixeu-vos si ho veiem malament la gestió de l'elecció esportiva que ja estem pensant en i si no arriba ningú? No, no, és que jo... Però és que és el més probable que passi, és que clar. A veure, si tinguéssiu que triar, ja sabem que el central ja està més o menys mirau i només puguis portar dos jugadors jo fitxaria un porter abans que un extrem. Jo també. jo també. Sí. Sí, sí. No? Sens dubte. Sí, jo crec que sí, perquè estem veient que nosaltres, bueno, no, només nosaltres estem veient unes, uns dibuixos mm -hmm. que no necessites tant l'extrem, no? És a dir, però és que és el que diem al principi, canviarà o no canviarà? Aquest és el debat. De, jo de, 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 jo, de, sosp... jo, eh? jo sospito que el Camp Nou torna el Àlvaro. Sí tinc, jo tinc aquesta petita palpitació de que potser torna. No sé, pot ser que Jo crec que ell no volia generar mm. més més caos, mm -hmm. eh, mm -hmm. no volia tampoc contradir-se ell mm -hmm. mateix amb aquesta aposta ferma que havia fer, però jo també estic amb estic amb tu, I crec. Al, I alerta això no fa que la gestió de la porteria sigui la que la que ha estat, eh, sí, sí. però això no no creu no. que la gestió sigui nefasta, però jo crec Borró que tornarà cuenta, a amb Álvaro. Potser, potser pensant sí. en si Ara és la bona, potser no cal fitxar ho un porter al gener perquè clar. Sí, però contractualment, ara com treus a tres porters que tens que no confies en cap ni No, cap no, ni no, un. no, està clar, està clar, està clar. clar que el capítol Joan Garcia Pobrà o algun el, dia s'haurà de parlar, el, no? El que passa és que també vull comentar és que el nostre mercat d'hivern acaba el dia del Girona. Per mi, eh, és a dir, mm -hmm. no sí. no acaba el dia 31 de gener. En aquest no no tenim temps per canviar el porter el 31 de gener. Mm -hmm no tenim temps, per tant... No, és que, I a més, no pot jugar cap jugador a partir... que, a quin dia comença el mercat d'hivern? A l'1 de, a 1 gener. de gener? A l'1 de gener. Tant, sí, sí. De l'1 endavant podran no, jugar, a... si sí, és que a no, sí. Si el partit de el 31, Copa res. ja no pot jugar... Bueno, ja hauria... Mm -hmm. Jugarà Álvaro, mm entenc, però clar, no sabem si mantindrà o no Álvaro el dia 31, és el que mm. no sabem. Jo particularment, particularment eh, el que sí crec, no sé si vindrà el porter, jo també us dic una altra cosa que us dic, ha sonat Pacheco. Nosaltres ens hem assabentat. Ho hem dit aquí. No ha sonat ningú més, eh? No, no. O sigui, a mi el que em preocupa, us torno a dir, perquè al final, nosaltres, ja. com a mitjà, tenim accés a la informació que tenim, que jo crec que està prou bé, però no tenim tota la informació. Hi ha vegades companys que treuen noms. És que no està sortint res. No surt cap nom. I portem busquen perquè ens consta. Sí, sí. sí, sí. <laughs> és increïble. És que és increïble. És increïble. També avui vull pensar que una mica tot el que s'està vivint, el Mundial, tal... En general no estan sortint masses noms. No eh? estan sortint massa coses. Això és veritat, eh? Ah, però amb la nostra situació, això hauria estat bullint tot el dia parlant de noms, de... aquest bueno, torna, aquest se li dona la baixa... A partir o... d'avui, no?, que i poder, Clar, si la, però si la estem setmana que ve la... ja no sentim Clar, res, però mal senyal. Jo, jo entenc que els jugadors hagin estat de vacances i em sembla molt bé, eh? Que descansin, desconnectin i tornin. Genial, vale. Ara, eh, el club no para, vull dir, la direcció esportiva ha de continuar treballant, no. l'entrenador ha de continuar pensant en aquest famós debe que estem dient, què és tot el que ens ha sortit malament, o des del punt de vista de l'entrenador, l'autocrítica de dir no he donat amb la tecla en això, amb això i amb això, també ell haurà de, ser, de fer el seu particular anàlisi, si, el cal, si és que el fa. Que, que, jo crec que el fa, eh? Sí. Jo crec que el fa perquè, a mi pel que em diuen, bé, la plantilla està encantadíssima amb l'entrenador. Sí, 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 el gruix de la està principal, encanta... sí. Estan encantats i tots parlen meravelles d'ell, que és un tros entrenador. Clar, per això vull dir, ostres, que n'hi ha molta feina molta feina. I jo tinc por del que ens passa sempre, que ens ha passat aquest estiu, no? que arribi al gener, estem al 18, només arriba un, no ha arribat do, no, no han arribat ningú més, i ara corre cuita, i demanes per Pacheco, i et dono tres, i em, em perdones un, i, i el compte de sempre. No? Per això dic, tenint en compte la situació que és la que és, quan abans tinguem una miqueta tot avançat, molt millor. Total. Si es demana massa, eh? eh més enllà de, des del punt de vista esportiu, des del punt de vista econòmic de l'entitat, no? De dir-li el que el proper que vingui, que ens compri el que ens compri, de dir, bueno, mira, hem fitxat perquè ens volem quedar primera. Més que res per això, fer-la miqueta, no? És com si tens un pis, no? Doncs mira, fem una, un xapa i pintura i podrem treure una miqueta més. Això igual. Doncs sí. I per acabar, bueno, havíem dit una cosa que, de fet, era la, el, el motiu doncs, de la pregunta d'avui. Eh, si us hagués agradat una altra cosa, us hagués agradat, per exemple, que els jugadors, eh, si fos possible, alguns d'ells s'haguessin quedat treballant, us hagués agradat que, per exemple, ho doncs, enteneu que aquest reset era necessari? Jo crec que era necessari. Crec que la temporada va carregadeta físicament per tot el mundial. També mentalment hi ha jugadors l'Ecom està clar, però en general molts jugadors eh, que han tingut errades també per falta de confiança, crec que un reset mental també és necessari, i després que en algun moment s'ha de fer, és a dir, no crec que cap equip estigui fent una pretemporada des de que va acabar eh, la Lliga fins que es torni a començar, per tant, hi ha equips que ho han fet al mig, em sembla, que ara s'han fet com una gira, com el Betis, per exemple, sí. han fet eh, una, pa una pausa i després tornen, no sé, es tenia que fer l'aturada, la, ja fos ara o després, jo crec que és necessari, eh, també pel, pel cos tècnic perquè pugui pensar, i ara ja treballar pensant a, a, veure el que dèiem, què volen fer, si volen seguir amb... Eh, ser una mica més conservadors o si volen anar més cap a dalt o... o què? Avui no tenim cap declaració, perquè a més només han estat, han vingut, s'han ficat tots al gimnàs i pim-pam, no hi ha res. Home, estaria bé, per exemple, encara que no hi hagi partit, aquesta setmana vinent, idea que le doy a la direcció de, de comunicació escoltar una mica l'entrenador, no? Mm. Sí, sí. sí, estaria bé, sobretot per, eh, encara que sigui doncs, eh, la típica pregunta de com els has vist, claro. eh, com, tornen, com tornen, hi ha tocats, no n'hi ha tocats... De... No ha tocats eh... Resum del que s'ha viscut fins ara eh, mm. i com penses encara el que ve... Com els veus, eh, estàs preparant ja el partit del, dels amistosos o el, del 31... Clar, com s'han organitzat aquests amistosos, com s'ha organitzat l'estatge, per què hem triat, per exemple, quedar-nos o anem anar d'estatge a Múrcia uh -huh. i no haver fet una altra cosa, no sé. A Paralada, per exemple. Sí, preguntar-los si veuen o no els partits del Mundial i agafen, mm. prenen nota. No, però sí que és veritat que jo estic completament d'acord amb el tema de que el, ja que hi havia aquesta aturada, el període de descans mentalment, físicament, eh, de, tot, de tot tipus, era necessari. Mm -hmm. vale? jo, a més, era obligat per, per la fe, però, però a més a més jo crec que era necessari. Obligats eren set. Sí, sí, set sí, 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 però vaja, jo contra. crec que dintre més o menys estem a la, a la sí, mitja. Sí, sí, a la mitja, a la però mitja, més o menys. Sí, sí, no, estic estic, estic d'acord, i el que sí que és cert, que s'ha comentat molt, que la, ja, que la gent publiqui o no publiqui, això ja és una altra història, però que en el fons també és una setmana que els jugadors de futbol històricament no estan acostumats a fer vacances. Vale, aleshores, home, que van, vagin a un lloc o a un altre... Que A sé. mi em sembla molt bé. Lo Exacte. Que dit, Exacte. és dir, si jo... estan de vacances, correcte. recriminació sí, sí. Dir, zero. jo ho penso així, eh? Jo, també. Ara, jo bé, també. ara, bé, ara bé, sí que és cert que, ostres, eh, a partir d'avui, ei, eh, filar l'agulla, que no només sigui un tema d'entrenar, sinó que també, ostres, doncs, entrenar dintre i fora de la gespa, és a dir, doncs, repassar totes les errades que s'han fet, repassar les coses que es poden millorar, parlar de com, bueno, de certes Aitor, coses... I Aitor, mira, Aitor, hi ha un altre Aitor, que sí? és Aitor H8 Skater, Aitor H8 Skater, que diu una cosa molt bona, que també li podíem preguntar. Preguntar al míster quants fitxatges necessita l'equip, és a dir, el mateix que ens va dir eh, abans sí. del mercat, que dels 4 tiren, faltan 4 o 5, que dels 4 o 5, tururut, a veure quina és la seva expectativa davant de la... S'ha soltat una música. Barrantes. ja sé que tens ganes de fiesta, però no me pongas música tu. Madre, l'ha la gent o només nosaltres? Perquè... No, només l'hem no escoltat nosaltres, me boicotees, no, Barrantes? Jo vale. és es que m'he És es que no jo pom, dir. la culpa meva per portar els cascos. Bo, tornem. Rebobino que el senyor eh, Diego Martínez ens torni a dir quines són les seves expectatives abans de l'inici del mercat d'hivern. Mm -hmm. Ei, que estem un mes, eh? Ho ha escoltat tothom, eh? Ah, ho ha escoltat tothom? Sí. Vale, perfecte, perfecte. Mm eh, vale, sigo, jo, sigo jodido, sí, pero contento. Tu anava a dir, más uno que l'altre. O, eh, hacia dónde voy, no? O cuál será mi autodefinición, no? Cuando acabe el mercado de, mm -hmm. de invierno. Bueno. En fi, ho veurem. A veure si la direcció de la comunicació ens dona la possibilitat, i la pròpia direcció esportiva, que també són bastant hermètics, ens donen la possibilitat de parlar amb els principals responsables. Jo crec que seria una cosa positiva que aquesta setmana tinguéssim accés doncs, a, al senyor Catoira, per exemple. Al senyor... No dic accés nosaltres com a programa, dic, tots dic els tot mitjans, s'està fotent, ja s'està rient la Marta. Ja sé que ens diran que no, però bueno, jo ho proposo. Eh, l'entrenador Tenim una setmaneta abans de marxar a l'estatge. Estaria bé escoltar quines percepcions tenen. Uh -huh. I no fins i si tot psicològicament eh, aniria bé per donar recolzament, que ja el té, no?, a l'entrenador, a Diego Martínez, per dir, mira, continue, confiem en tu, no fas la roda de premsa o la declaració i tu continues i tal, perquè yeah, però... alerta, com això comenci a anar malament, que pot anar molt malament... Ostres, jo la figura d'entrenador crec que... pot parir, pot perillar. Eh? Si ara mateix imagina't amb el Rull Sinal que queda, no, d'aquí al final de la primera volta no suma, alguna cosa caldrà fer. Molt bé. Sí, es que, tampoc, I què ens aportaria? Que bueno, surti Catoira i digui estamos ja, trabajando. Ja, no. bueno, que surti, algo, que salga que surti tu. el míster i al final algun dia li caurà un tros de llengua a terra de tant mossegar-se-la per no dir el, bueno, millor, pues, el que realment pues pensa. Pues esto lo vamos a ver, hay que verlo. Es pues que claro. Esto que verlo. Ho veurem espero. En otro Senyor en Covas, endavant. Segueixi vostè endavant <laughs> i no vagi i no vagi i no faci campana. Però mira't al Mundial, perquè, per exemple, avui... Vale. Ara et poso el deure de veure César Montes i et preguntaré la setmana vinent. Senyor Capitán. Quin dia juguen? Demà. De demà, demà. De demà, demà. No, no, no. Demà, demà. Demà, demà. Demà, Conecta, que ets molt joven. Senyor Capilla, moltes gràcies. A vosaltres. Senyor Híctor, moltes gràcies. gràcies. I la resta, espereu una miqueta que fem uns consells comercials molt interessants i tornem de seguida per dir adeu al programa. Som-hi. Le diu... Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil. Deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU 646 760 013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU 646 760 013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305 número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost Su post gratuit. Reformas Dalmau. 15 años de experiencia al Teusarbey. ¿Buscas local o asesoramiento inmobiliario? Confía en Ferran. Más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran. Especializados en locales comerciales con un servicio personalizado adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936-004-800 o su web ferran.es. Ferran, el mejor servicio para el mejor cliente. Una afició de primera es mereix una promoció de primera. Compra el pack commemoratiu de l'Espanyol i aconsegueix la teva placa dins de l'RCDE Stadium. Informa-te en o trucant al 900 533 712. Hey, mambo, mambo italiano. Eh, hey, mambo, mambo italiano. Go, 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 you mixed-up Siciliano. All you calabrazy do the mambo like a crazy... Way. Vine a provar l'autèntica pizza italiana al tall, una recepta romana que cuinem des de 1982 al cor de Sarrià. Pizza Via, la millor pizza al tall de Barcelona. I ara, també a Andorra. Nou Sumape, la teva botiga de petit i gran electrodomèstic al cor del Penedès. Més de 1.000 metres quadrats on podràs trobar tot el necessari per a la teva llar i també mobiliari de cuina i sanitaris pel bany. Ens trobaràs de dilluns a dissabte al polígon industrial Clot de Moja, a la sortida a Vilafranca Sud de la Nacional 340. No ho sumar bé, tot per a la teva llar al millor preu. L Agrada la grada? Doncs fes-li una ullada a la nostra botiga online, www.lagradaonline.com barra tienda. Dessuadores, samarretes, tasses, bosses, mitjons i moltes coses més. Si vols fer un regal original, regala la grada, regala espanyol. www.lagradonline.com barra tienda parque lagrada sagrada ¿Qué te apetece comer últimamente? ¿Una paella? ¿Un chuletón? ¿Unos caracoles? Desde la barceloneta hasta el tibidabo tienes un local de Restaurant Group donde podrás disfrutar de la mejor gastronomía mediterránea. Sea para comer en casa o en la oficina, tenemos servicio a domicilio y de takeaway. Visita www.restaurantgroup.com y localiza el local más cercano a ti. Molt bé, doncs ja estem aquí i hem de eh, mirar quin tenim de subs, perquè tenim subs, subs, subs. Tenim sí no? molts, sí, perquè ha aparegut el tren del hype. Mira, Alberto Perico se'ns ha subscrit en prèmia, porta 11 mesos amb nosaltres. També se'ns ha subscrit Dex Perico, ho ha fet en prèmia, porta 8 mesos amb nosaltres i diu via campió del Mundial RCD, o sigui... Sea... Te hacen, no, no, te no, no, campañica. Va, va, qué va, En aquests moments hi ha una votació oberta, eh? Perico Moscovita, eh? Sí, això està, està bé. Estàs jugant als quarts de final. Estic jugant als quarts, però arribaré a semis i allà seré eliminado per algú, no sé. Bueno, amb tu, no? Tu no també... jo, to... jo no. Ser, si jugo contra tu, perdré, eh? No jugues contra mi perquè a mi m'atunyinarà Oriol Vidal, o sigui... Home, Oriol Vidal, hombre, si jugo contra Oriol Vidal també perdré igual. No, no tengo ninguna opció. No tengo ninguna opció. no passarà, tengo cert, Anna, mira com van tus votacions, eh? Amb qui? Ahora ah, pero estoy con Gonzalo, estoy guayan. Estás guayán. con Gonzalo Álvarez. Estoy guayan, estoy guayan. Luis Abinazo, estoy guayan. Bueno, está bien. A ver. Gonzalo 23, tú usas tantas set. Un papel digno, quiero hacer un papel digno, llegar a semifinales de, está bien con los cuatro grandes. Está bien, no le <laughs> Seas quienes fueren. ¿Qué más? Venga, va. Eh, David barra... Baixa. Ah, no, ve a esa... Gussis diu, digue'm algo Marta, ja t'he saludat, eh, et dic gràcies per començar, perquè t'has subscrit en Premi Aportes 9 mesos amb nosaltres. Després, Perico Astur també se'ns ha subscrit en el seu cas a nivell 1 i aporta 10 mesos amb nosaltres, diu Orgull, doncs Orgull nostre per tenir gent tan collonada com vosaltres. Qui més, qui més, qui més, qui més per aquí tenim? Mm -hmm. Jo crec que no em deixo a ningú. Ah, sí, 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 sí. Ferran RCD se'ns ha subscrit en Prime i aporta 3 mesos amb, amb nosaltres i diu, espero algun dia sentir-vos la notícia de la classificació a la UEFA o la Champions, força espanyol. Doncs. Oh, i tant. <laughs> Ojalá, Ojalá llegue ese dia, eh? De moment conforma't amb la notícia de la venda, eh? perquè ja, com a mínim, eh, més estarem més a prop de tenir una bona notícia el dia que venguin al club. Perquè, si no, amb els que estem ara, ja t'ho dic que no anirem molt lluny ja t'ho dic. Què més? Per últim, o Almer, també, se'ns ha en Prime, porta ja 11 mesos amb nosaltres, ja porta quasi un anyet. I abans ja feies, feies una reflexió quan parlàvem de que el cadet eh, A, que jugava un derbi demà dissabte a les 4 de la tarda a la Dani Harke, era líder, doncs hi ha gent que ens ha fet els deures aquí a la nostra grada de Twitch i ens diu, via, són líders, dos punts, el filial, el cadet A, en aquest Bé. cas, el cadet B, si guanya un partit aplaçat, o sigui, té un partit i es podria posar líder, i l'infantil A està empatat amb el líder i el Benjamí A. bueno, o sigui, algunes categories són líders, però m'agradaria saber on estem amb la resta de les categories, a les que no són líders. Jo no vull que l'espanyol sigui líder, vull, clar que vull, però vull dir, no li demano que sempre estiguem líders a totes les categories, però és que hi ha categories que estem horrorosament malament i que tenim a pedreres i equips modestos molt per sobre nostra i això sí que no es pot no es pot fer. En fi, eh, sí, en fi, hem de parlar més de la pedrera i crec que el Carlos Falon està preparant un, un informe que segurament doncs, eh, el llegirem i el tindrem aquí i li donarem seu, la seva atenció perquè jo cada vegada estic més preocupat per la pedrera. Què més? Què més? Doncs que avui sí, és Black Friday. Llavors, oh, uh. a aquesta promo... És hem alegria, expirat... Saps per què és una alegria que avui sigui Black Friday? perquè ja deixem el conyazo del Black Friday. Demà s'acaba. és un conyazo... O sigui, estic fart d'entrar a tot arreu i que sigui Black Friday, tu. Una cosa que fa quatre anys no tenim ni puta idea del que era el Black Friday. I ara tot el Black Friday, venga, i bueno, comença... I quan no el Cyber Monday, sí, és és, es horrorós, que això. O sigui, vale, ja compraremos, oiga, ja compraremos quan nos dé la gana. Eh? Basta ja de consumisme loco. Què més? Bueno, dicho esto, comprad en la grada, claro. Això és el que us anava a dir entre la nostra botiga online, poco sobretot. Soy. Soy. soy el tío más Vía. incoherente del, Contra del planeta. Contra tu propio ja chiringuito. Sé, sí, sé. Mal, via, sí, mal. Sí, sé. Ah, doncs escolteu-me, a mi, feu-me cas a mi. Entreu a lagradaonline.com barra tienda i allà, doncs, eh, tindreu una promoció activada, que és que si compreu una samarreta o una de suadora després tindreu 10 productes de la zona outlet de regal per vosaltres. Què heu de fer? Doncs quan hagueu comprat aquesta samarreta, haureu de la suadora que us agradi, us aneu directament vosaltres a la zona outlet i dius, doncs pues mira, aquest pin, el portacarnets, carnets, esta copica, esto, l'otro, lo fins a 10 i veureu que va entrant a dintre del, del carrito, però a cost zero doncs ja ho sabeu, teniu aquesta promoció. Però escolta'm una cosa, els banners que estàvem ensenyant els altres dies, nosaltres fins al dia 27, eh? Subimos la puesta, eh? Hosti, tu, fins al dia 27. Bueno, escolta, sí, hi ha un tema. Jo crec que, sí, Barrantes, me lo confirmes? sí? Menys, no m'ho estic al... inventant, eh? Ho estic dient al bé. Almenys, et vale. vull dir una cosa, almenys el nostre Black Friday, ara que la cagau vull intentar arreglar-lo, el nostre Black Friday, almenys, <laughs> eh, és verdad, és a dir, perquè després, ara, per exemple, he entrat, perquè m'estic mirant els, els vols per, per l'estiu, entro eh, a algunes eh, companyies aèries que tenen així de gran Black Friday i després és mentira, que no te, que no te quitan nada, no. que te enganyen. O sigui, almenys el nostre donen alguna cosa. T'enganyen a tot arreu, o sigui, perquè te suben els me... precios i te dicen te hemos rebajado el precio i prèviament doncs, l'han apujat. Bueno, vale. Que ens eh... prenen per tontos. totalment. Ja eh, escolta, Estrella Damm, la cervesa al Mediterrani. Si teniu que fer un Black Friday, que us pilli doncs, amb una cerveseta a la mà. Vinga, som -hi. Estrella d'en el moment estrella del dia. Pablo SC, que diu una cosa molt bona, <laughs> diu, no hi Black Friday per comprar l'espanyol? Home, doncs pues mira, eh? Ara, cuidao, cuidao que aquesta setmana, que teòricament hauria d'haver-hi alguna notícia al respecte, a mi m'han dit, ara us ho creureu o pensareu que és una locura, que una altra americanada, ex, aquesta setmana ha estat Thanksgiving, m'han dit el Thanksgiving, el Dia d'Acció de, de Gràcies. Tu no has trinxat pavo en tu casa? No, no todavía no. no. Doncs es veu que això també pot haver-hi tingut alguna cosa a veure. M'han dit, amb una persona que sap d'aquestes temes, m'ha dit, esto del Thanksgiving lo para todo. Digo tu, qué cosas, eh? De, de, de poco, Americanadas. Americanadas a tope. Bueno, i espera't, eh? A veure si al final ens compren encara eh? més. L'haurem d'aprendre. Perfecte. Molt bé, va, anem a coses sèries. L'estrella d'am, la cervesa del Mediterrani, això sí que és sèrio. Digue'm a qui li donem la nostra estrella bueno, primer, Estrella anem al moment estrella. Ja sí, hem anat. Ja l'hem fet. Sí, ah, sí. ui, ha sido pues tu, no la que, que t'has eh? colat, oh, ha, ha sido tu. Jo. Va, tira. Vinga, va. Vinga, va. Doncs avui li donem al primer equip que ha tornat després de sí, tres de festa. Sí, hombre, festes, amb a amb trabajar. Wels, o, a, a calçar. A treballar! Vinga, clar que sí, li donem amb ells, vinga. <laughs> li donem una cerveseta i brindem amb la nostra perquè aquestes vacances els hi ja s'han se sentat prou bé i perquè hagin vingut en, en ànimos renovados i doncs, eh, això ja a partir d'ara sigui bufar i fer ampolles, ampolles d'estrella d'am. Mira que bé t'ho he lligat. Ho deixem aquí, Marta? Ho deixem. me'n me vaig a dinar. Eh, vosaltres també teniu, teniu festa, però aquesta tarda recordeu a que hi ha a les 7 els nanos del Mundial. M'agrada molt això, els nanos del Mundial, eh? per analitzar una mica tot el que ha passat la jornada i començar a escalfar la prèvia. Vull que tots mireu, encara, los Mundial també. Eh, mireu eh, a l'Argentina a Mèxic perquè tinc molta curiositat a veure què fa César Montes. Home, eh? i a veure també què fa la Roja. O sigui que ens veiem dilluns vinent a parlar de tot plegat. teu. Bona tarda, pericada. RCE es cultura. RCE